Benvinguts al programa Viatjant per la Història. Avui us portem d'invitat a Vicent Van Gogh. Hola, estàs preparat per començar una entrevista on t'escoltarà tota l'escola Antoninat? No sé. Vinga, va, anima't. D'acord, comencem. Si et sembla bé, comencem per on vas néixer i anirem coneixent coses sobre la teva vida. Perfecte. Quin dia i on vas néixer? Vaig néixer el 30 de març del 1853 i el meu germà va néixer l'1 de març del 1857. I com es deia el teu germà? El meu germà es deia Teo. I quan vas començar a dibuixar? Quan tenia 9 anys vaig fer els meus primers dibuixos i van ser d'animals. I com se't va acudir la idea aquesta de començar a dibuixar? És que el meu pare anava a treballar i ens deixava sols sovint i un dia se'm va acudir començar a dibuixar. Ostres, i canviant una mica de tema, en quin col·legi anaves? Vaig estudiar anglès, francès i alemany al col·legi Zembere. I en tant de temps, que se n'havia fet el teu germà Teo? Quan tenia 23 anys vaig passar molt de temps amb el meu germà Teo i quan ja no ens veiem tant vam començar l'intercanvi de cartes. I quan vas començar a treballar a Vicent Van Gogh? Quan tenia 27 anys em vaig traslladar a la Galeria de Londres. I al llarg de la teva vida vas fer algun tipus de curs o algo semblant? Sí, vaig fer un curs de predicador i vaig copiar quadres de Millet. I en què convivies en aquella època? Vaig conviure amb la prostituta Sien i els meus fills. I quins tipus de quadres pintaves? Vaig pintar 250 quadres de niu. I a què es dedicava? Es dedicava a pintar retrats i autorretrats artístics. I quants anys tenies quan pintaves tant? Uns 40. I què t'agradava pintar? M'agradava pintar la vida de la gent i, sobretot, retrats. I què vol dir això de pintar la vida de la gent? Això vol dir que tu m'expliques la teva vida i jo la reflexo en un sol dibuix. I què se n'havia fet el teu pare? El meu pare, l'any 1885, va morir. I he sentit que el teu germà Teo també era pintor? Sí, l'any 1890 va publicar el seu primer quadre. I com anava de salut el teu germà? Un any més tard de vendre el quadre va morir. Em sap greu. Tranquil. I tu has tingut alguna malaltia al llarg de la teva vida? Sí, jo patia de crisi nerviosa i un dia va venir el meu amic a sopar. Parlant, vam acabar discutint i jo el vaig amenaçar amb una navalla. Vam sortir al carrer perseguint-nos uns als altres. Ell va ser més ràpid que jo i va agafar el tren per explicar-li el que havia passat a Teo. Jo em vaig desmaiar i em vaig despertar a l'hospital. I allí em van explicar que m'havia tallat l'orella i que m'havia fet jo solet. I una curiositat meva que tinc, encara portes la vena aquesta? No faria falta, però em sento més còmode. Vale, i bueno, espero que hagis estat molt a gust, Vicent Van Gogh, i fins una altra. Gràcies, Anaïs. Finalment, per desgràcia, tots dos germans descansen junts al cementeri d'Auversurs-Oeix. El seu nebot, Vicent, va donar totes les obres, cartes i col·leccions d'art que va guardar. I els seus dos quadres més famosos han sigut La nit estrellada i Els girassols. I per cert, Els girassols estan valorats en uns 16 milions de dòlars. I espero que haguéssiu après més coses sobre Vicent Van Gogh i fins una altra. Adeu! Benvingut al programa Viatjant per la Història. És que no... Hola, estàs preparat per començar una entrevista? És que la meca... Sí, avui es portem d'invitat a Vicent Van Gogh. Hola. No, mira. Pues llama un moment i que ho puguis treure. Mira, Teo. Benvinguts al programa. Jo, Jaume. Anaïs, loco. Ja, que si torna a xufar, pareu. Marxeu, loco, Gabri, para, tio. Va, comencem en serio, Gabri, compta 5 segons. Benvinguts al programa Viatjant per la Història. Avui es portem d'invitat a Vicent Van Gogh. Hola, estàs preparat per...
Benvinguts al programa Viatjant per la Història. Avui portem d'invitat a Vicent Van Gogh. Hola, estàs preparat per començar un altre? No, Gabri, marxa, marxa, marxa. No, sí, que marxi, perquè és que... No, sí, s'ha pixat de riu. Que marxi, Gabri, marxa. Jo l'aire hem continuat de... Però és que no me'n recordem on mos hem quedat. No, sí, jo em parlaré, com no... Si no t'he dit res. No t'he dit a tu.